també aquesta nit amb la millor de les millors, la que millor vesteix, la que millor ens ho representa i ens ho diu, la que marca tendència, Alicia Revilla. Bueno, bueno, hola, sí, què tal? És veritat, què passa? No passa res. No et facis tu la xulita. Ja agafo jo aquest paper i la Berta no i diem que ets la millor. No saps si aquí, eh? No. Una cosa de... De què parles d'avui, Alicia? Dels meus descobriments de 2022 que formaran part el 2023. Hòstia, interessantíssim! Brutal. Que l'altre dia parlaves de que no has d'anar sempre a la tendència perquè hi ha vegades que no perduran en el temps. Doncs, o sigui, a mi em passa això. Jo sóc fashion victim. Sí, això no és cap sorpresa. M'agrada provar les tendències, però sóc molt crítica. Faig un gran filtre. Llavors, jo vull entendre quin és el hype darrere d'aquell producte o d'aquella tendència, però si no m'agrada, no m'agrada i punt. Total. Llavors, avui porto algunes coses que sí que han passat aquest filtre i que es quedaran el 2023. Vinga. Aviam si aprenem alguna cosa, perquè a mi m'agradaria tenir aquest ull crític que té l'Alicia per saber de detectar. Això sí, això no, això sí, això no. Saps? Bueno, potser ho descobrim avui. Que ens ensenyi avui. Sí, sí. A veure, és personal, eh? Bueno, però també, si és personal... Serà per tu, però moltíssima gent porta aquesta tendència cap endavant al 2023. Sí. Llavors, tan personal, potser no és. Va, vale. amb què comencem? Doncs mira, el primer descobriment, els auriculars Marshall. Increïbles, o sigui, són uns auriculars aestètic amb els que no has de donar òrgans per poder-te'ls comprar. Quant costen, aprox? 149. Vale. Perfecte, per uns auriculars de qualitat no és car. Així sempre han costat els Dr. Dre, eh? Que van ser els primers que es van posar de moda. Exacte, quan jo tenia com 15 o 16. Sí, teníem, no teníem tan pocs, eh? No. No, tia, jo crec que anàvem a primer i segon de batxi. 15 i 16, jo primer tenia 15 anys, a primer de batxillerat. Però el Dr. Dre ja es portava amb els teus 15 i 16? No, en plan, si anàveu a primer de batxillerat, llavors sí que teníeu l'edat que diu ella, dic. Sí, clar, comences amb 16 al batxi. Què dius? De 16 a 18. Hòstia, i ni me'n recordava, tia. És real, eh? Tia, ara un xoc de realitat. Però total, total. Bueno, sí, i què, sí. què? Sí. I doncs això, o sigui, comparats amb els AirPods Max, que són els que han creat el hype del moment, auriculars com a accessori de moda. Que quants costaven, aquell? 629 pavos. No. Llavors, clar, jo me niego, m'he negat. He fet una gran investigació, he comparat dissenys, he comparat preus. I al final vaig dir, vinga, va, els Marshall. Que a mi la marca Marshall m'agrada molt. És molt cool. L'has escoltat tan bé. Perquè és com molt actual, però alhora té aquest toc vintage que ens agrada. Sí, la veritat és que sí. És xula. I res més a dir. O sigui, s'escolta superbé, queden moníssims. Sí. I et costen un preu raonable. Han passat el filtre. Passat el filtre. Pues perfecte, 2023 seguim aquí amb els Marshall. Què més? Segon descobriment, el maquillatge en format crema o líquid. Game changer, total. O sigui, real que jo recordo a principis de 2022 veient les meves It Girls preferides portant aquests maquillatges super glowy, com molt brillant, molt sucós, saps? Així com juicy. Sí, és veritat. I això, com ho fan? I jo vinc a posar-me highlighter en polvo, però no és la forma. La forma és el maquillatge en crema o líquid. Doncs et vull preguntar una cosa. Estic buscant un colorete en crema i no trobo. Em recomanes una marca? Crema? És a dir, més bueno, sòlid. En plan, en què no sigui d'aquest de polvos. Doncs Milk, increïble. A més, tens el tamany mini, el trobaràs a Sephora. Ah, o vale. El de Rare, que és molt guai. El de Rare, Rare Beauty. És molt guai. Bueno, I a més, la pigmentació és molt heavy, eh? He de dir, la pigmentació és molt heavy, posa't poc, perquè cunde eso, que madre. Sí, millor així dura un montón. Sí, totalment. I us agraden més les cares així, brillants, que les cares mateixes amb uns 100%. Polvos? 100%. És que queda molt més maco. De fet, he portat un vídeo en el que es compara. A veure si us sona la persona que surt. Que somos muchas las que buscamos no estar no a la tú. Jo tampoc, qui és? Para poder conseguirlo, para mí el secreto ha estado en dejar de utilizar productos en polvo. Voy a maquillar la mitad con crema, la otra mitad con algunos productos en polvo, para que veáis la diferencia. Estàs súper morena aquí, Alicia. Ay, sí, porque yo era la estío. Como podéis ver, este lado también queda muy bonito. Yo no estoy diciendo que sea uno mejor que el otro, simplemente que este es mucho más jugoso que este. Bueno, sí. Pues escolta'm, ya. Intentaré yo també aviam posar-me pottingues a la cara, que jo no estic acostumada a això, però bueno, ok. Clar, totes aquestes coses, el colorete, els polvos bronceadores, el fijador, totes aquestes coses, prova-ho en líquid, prova-ho en crema. Vale, ho farem. Què més? Doncs els raspalls assecadors. El necessito. Quin tens? El de Revlon o l'original bo? El Dyson Airwrap. Què? Sí, no. el tinc. Vale, digue'ns, sisplau, quant costa? 550. Mare meva, Alicia Revilla. Ja se li guanyava la vida, Alicia Revilla. Let me explain. Vale, sisplau, okay. Vale?
O sigui, qui no ha vist algun vídeo d'aquests de la Matilda Gerf, la que ens està ensenyant lo fantàstica que està, lo bé que li queda aquest pentinat icònic que ella... O sigui, ha posat el sello en aquest pentinat. Literalment, vale? És pentinat Matilda. Real. El que passa que llavors molta gent s'ha sumat a aquest estil blowout tipus 90s. En aquest vídeo l'he portat perquè el veieu. Vale? Aquesta és la Gerf? No. No. Ah, jo, és que com que no, no la conec, no la detecto. La Gerf tia surt parlant i s'està mitja hora explicant i no sé què. I dic, bueno, doncs pues porto una altra. Que n'hi ha uns quants, a TikTok. Però, Alicia, tu te l'has agafat d'aquest que es pot canviar com la clar, part d'alt? Vale. Clar, clar, clar. Sí, el Airwrap és el que té com els diferents... O sigui, es pot anar canviant el rulo. Vale. Després està l'assecador, que sí que crec que només té una peça o dues. I què però fa? Sí, t'absorbeix sí. El cabell, aquesta, aquesta cabell. Màquina del dimoni? Et queda calda. No. Què fa això? O sigui, és la millor manera d'aconseguir-ho, això. O un rulo, rulos. Sí. És la millor manera d'aconseguir-ho. O sigui, per mi, he de dir que sé que no tothom està disposat a gastar-se aquests diners, però game changer total. Recomano el Revlon, si no, que també el tinc, i molt bé. Vull dir, tu treballes d'això. Si tu no pots oferir als teus oients o a la gent que et veu la millor qualitat en el millor contingut, doncs, pues, bueno... Ja, pues, encara no he fet cap vídeo amb el Dyson, perquè me'l vaig comprar just abans de fer un descansito que he estat fent. Ai, un que temps. Bé. Molt bé. Però sí, tinc moltes ganes d'ensenyar-ho, la veritat. I jo de veure't amb el pentinat. Jo, la veritat és que també, després d'aquesta maquinota, que li ha quedat el cabell increïble, la persona. Sí, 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 bueno, també tenia un cavallàs. És clar. Molt heavy. Pues que fa molt, s'ha de tenir una base. S'ha de tenir una base. Sí, sí, jo tinc quatre pèls, però queda mono, eh? Jo també tinc quatre pèls, però mira quantes rastes m'he aconseguit fer. 37. Saps quantes rastes tens? Òbviament, perquè me les cobren. Ara m'encanta, cada això, rasta no costa més cara, eh? Jo com no sabia, pentina. Això. Uau. Sí, sí. Però ets tu que ho saps, o tots ho sabeu, en plan, les persones que porteu rastes. Tu quants les portes? Jo 43, jo 30. Jo pregunto, 30. Sí, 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 t'ho juro, jo 37, sí. M'encanta, és com, tatuatges portes? Completament. Jo 20 tatuatges i 37 rastes. 37 rastes i 0 tatuatges. Què més? Què més tenim aquí? Portar botes altes per sota de la roba. És a dir, jo era molt de... Em poso unes botes altes, llavors sí o sí, o minifaldilla, o els pantalons per dins. És a dir, si em poso unes botes és perquè es vegin. Doncs no, no cal. Perquè la influència dels anys 90 ens fa que aquestes coses es vegin molt en els outfits últimament. Oh. I a més, jo vaig provar, vaig dir, bueno, vamos a probar, vamos a ver... Em vaig enamorar. Perquè, un, és supercòmode, i dos, tan calentito, i tres, tan elegant. O sigui, no ho dic jo, ho diuen la Dua Lipa i la Kendall Jenner i la Matilda Gerf i totes, totes ho diuen. Que for... És que són elles les que marquen tendència, realment. Cosa que et poses, cosa que es porta. Mm-hmm. És que al final, bueno, és que som tots uns borregos, tio. Sí. És el que hi ha, tio, la societat és una borrega. Però una mica mola. Sí, mola, clar, clar. Però perquè al final t'estan ensenyant unes coses que jo també vull portar. La Hailey Bieber porta no sé què, jo vull. Tu ets molt Hailey Bieber, t'agrada molt Hailey Bieber. No, jo no la relaciono amb que Hailey no, Bieber. Que no, si ha fet 3.000 vídeos de TikTok Hailey Bieber, sobre Hailey. Ni religión. Sí, sí, doncs sí, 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 la relaciono molt, Alicia. Perta. Què més, tia? Què més tenim? Què és això, els aviam? Els clips plans per maquillatge. No sé si tenen un altre nom, però jo li he ficat aquest nom. Clips plans, vale? Vale. Sí, realment els van començar a veure el 2021, però jo els he provat realment bé el 2022. Llavors, per mi és un descobriment del 2022. Ah. Ah, òbviament. És el que et posaves en l'anterior vídeo, no? Sí. On ensenyaves el maquillatge. Sí, sí, salvadora, Berta, la veritat, eh? Sí, sí, és que m'he sentit com en un vídeo d'aquells... De quin color era, saps, la samarreta de tal? O de quin número era? I en veritat li estaves mirant altres coses a la persona, saps? Exacte, sí, sí. Doncs sembla una xorrada, però és un gran descobriment. Per motius molt variats. Econòmic, molt pràctic. Caben el necessari de maquillatge, el qual és estupendo. I sobretot, el principal per lo qual estan fets, no et destrossa el pentinat. No te'l fas molt bé. Clar. Perquè a vegades t'has fet unes ondes estupendes, et poses una pinça i hasta luego. O portes el cabell llis, et fas una pinça i ja queda la onda aquella rara després. Horrible, ho odio. Clar, ho odiem. I això és genial. Crec que jo li vaig començar a veure la Kylie Jenner, com en els vídeos i tal, i tothom com que va anar darrere com a borregos. Òbviament. Però és que el que toca una Kardashian Jenner a fer pling i se convierte en dinero. Total. És així. Un imperi, eh? Sí, sí. I s'han popularitzat tant que fins i tot la gent els ha acabat portant al carrer. En plan, se'l posen com a accessori a cabell. Mira, i era bastant cool, he de dir. Jo no ho he fet mai, però ho veig a gent que té un estil així com més disruptiu i arriscat i penso,
interessant. Tu ets, o sigui, tu podries ser perfectament aquesta tia. Total. Maybe, sí. Sí, sí, obviamente. O sigui, encara no s'ha donat el cas, però probablement un dia ho fes. Doncs mira, escolta'm, això són els descobriments pel 2023. És tot això el que segueix del 2022 al 2023. Perfecte, doncs ens ho portava Alicia Revilla. Gràcies per estar aquí amb nosaltres. Això és el Loft Compartit de Catalunya. Ei, què passa, Lofties? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp, 621-2445-05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem!